una banda, ens trobem un consumidor d'alt poder adquisitiu que compra productes i serveis exclusius, d'alt valor afegit amb els que s'identifica i es diferencia. I per una altra banda, una grandíssima majoria de consumidors que, tant si ho necessiten com si no, han col·locat el preu com a variable clau en la decisió final de la seva compra. En aquest context, a on ens trobem totes aquestes empreses que volem fer diferenciació? Quan anem pel món i anem explicant Barcelona i anem explicant aquest teixit econòmic, aquest potencial econòmic que tenim a la nostra ciutat, parlem de Comertia i parlem de les empreses que formeu part del retail i que formeu part d'aquestes empreses, de la xarxa d'empreses de comerç i serveis de la nostra ciutat. Sou gairebé 60 empreses que en conjunt factureu 5.000 milions d'euros i representeu 42.000 llocs de treball. Per tant, aquest és l'actiu i aquesta és la potencialitat que nosaltres necessitem i que, per tant, ens posem a la vostra disposició per tot allò que us pugui necessitar. Discutirem avui, diríem, el tema del low cost, però sobretot, tinguem-ho present, el segle XXI és això. Jo sempre vaig dient el mateix. Jo no sé com compraran els meus nets, no en tinc ni idea. El que sí que tinc el convenciment que tota la informació la trauran d'aquí. Hem sigut pioners en molts casos en el llançament de diferents verticals i això ens ha fet estar amb el lideratge, sobretot a Espanya, que és on vam començar. Jo us he explicat el passat, estem en el present que és ara, hem tingut que fer, suposo que com totes les empreses familiars quan passen de pares a fills, hem tingut que fer el relleu generacional. El problema el tenim, el de veritat, el gros, és en la gestió que s'està fent d'aquesta crisi, sobretot a nivell europeu. La sensació d'incertesa com a gestionar la crisi va ser impressionant. Tenim obsessió per la matèria primera. Ens agrada que el 80% de la nostra producció pròpia, que és a les botigues, vagi acompanyada dels millors productes gastronòmics d'arreu del món. Però també cal tenir en compte una altra cosa que també us pot servir, que crec que és la simplificació de la proposta. O sigui, la gent entén que no hi ha sorpreses, 1, 2, 3, cap sorpresa. Sap el que va, sap el que trobarà i sap el que tindrà. I això també us ha de fer reflexionar per altres propostes, que això no és traslladable a altres sectors. Perquè el País de Gràcia, que ja despuntava fa uns anys com un carrer del món, com el millor carrer comercial a Barcelona i un dels bons carrers comercials arreu del món, s'ha anat consolidant. I si fa uns anys era important, ara ho és encara més. A partir d'una base de preu molt econòmica per totes les butxaques i a partir d'aquí van pujant els preus segons les qualitats. S'associa a una marca puntera en tendències on sí que és veritat que pots aconseguir portar les últimes tendències a un preu raonable, però el posicionament del client no és tant pel preu, sinó com pel fet de la immediatesa amb la que tu pots aconseguir aquestes últimes tendències. Fem cas al nostre president quan ens demana vocació internacional. Una de cada 3 empreses de Comertia ja té presència a l'exterior i les altres estem posant les primeres pedres per acompanyar-los. La primera, li demanem no a la Generalitat que no creï desavantatges competitius per Catalunya. Li demanem, i aquesta és la segona petició, que no cedeixin a segons quines condicions de caràcter impositiu que encara amenacin més la pervivència de les empreses familiars. Li demanem que ho tingui present. Al darrere de cada un d'aquests logos, d'aquestes marques, hi ha grandíssims projectes. Un lema tan explícit, i crec que encertat, com de compartint per competir. Moltíssimes gràcies a tots els presents per la vostra assistència i us recordem que tenim una cita l'any que ve amb la 11a edició de la jornada.